Un home ha mort aquest dissabte al vespre a Olot. Eren entre les 7 i les 8 del vespre quan els Mossos d'Esquadra han rebut l'avís dels veïns del número 84 de la carretera de les Tries, domicili de la víctima, després de sentir crits i una gran disputa a l'edifici. Quan la policia catalana ha arribat, s'ha trobat a l'home amenaçant amb una arma blanca a un nen, fill de la seva parella. Presumptament, l'home ha volgut atacar el mosso i aquest li ha disparat i li ha provocat la mort. Fins al lloc dels fets s'hi han desplaçat dues ambulàncies, dues patrulles dels Mossos d'Esquadra, una de la policia local, la policia judicial i el forense. A 2:15 de la nit han fet l'aixecament de cadàvers.